Castelló de la Plana va acollir dissabte el nou any xinès per primera vegada amb tota una sèrie d'activitats. L'Associació Cultural Xinesa a Castelló i l'Ajuntament van organitzar una jornada intercultural que va tindre lloc a la plaça de Santa Clara de la localitat. L'Ajuntament d'Alacant ha commemorat avui el Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust, que es va celebrar el passat 27 de gener. El Saló Blau ha sigut l'escenari d'aquest homenatge a les víctimes, més de 6 milions de persones assassinades per la seva condició de raça, religió o sexualitat durant un dels pitjors episodis de la història, l'Holocaust nazi en la Segona Guerra Mundial. Xàtiva rep de l'Església la donació de la propietat de les ermites de Sant Antoni i anuncia la novena fase de restauració d'aquesta última. Les negociacions es remunten a febrer del 2017 i ara anuncien que l'Església de Sant Pere de Xàtiva ha cedit a l'Ajuntament la propietat de les ermites del Puig i de Sant Antoni per assegurar la seva conservació i sense que suposi cap obligació econòmica per al consistori. I els xiquets del projecte Pineo s'han juntat a Forcall per a passar una vesprada divertida i educativa al voltant de la Setmana de l'Arbre. Així han estat aquest dilluns al Groc per realitzar una petita manualitat, un Mr. Potato amb la particularitat de que li creixerà el cabell de forma natural. Els ciutadans occidentals ja fa més d'un mes que estan en l'any 2019, però hi ha molts països i col·lectius orientals que encara no havien passat de pàgina en el calendari. Per aquest motiu, i amb l'objectiu de fusionar cultures, Castelló va celebrar per primera vegada l'any nou xinès amb diverses activitats a la plaça Major amb la col·laboració de la Conselleria de Benestar Social i Dependència amb l'Associació Cultural Xinesa. L'event es va allargar durant tot el matí amb coros, balls, instruments i dansa xinesa, així com en una carpa de cerimònia del te, cal·ligrafia sufà, manualitats, jocs i menjar d'any nou xinès. Encara que el plat fort de la celebració va ser la desfilada protagonitzada per la dansa del dragó, un element especial de la celebració xinesa. El Ayuntamiento de Alicante ha conmemorado hoy el Día Internacional en Memoria de las Víctimas del Holocausto, que se celebró el pasado 27 de enero. El Salón Azul ha sido el escenario de este homenaje a las víctimas, más de 6 millones de personas asesinadas por su condición de raza, religión o sexualidad durante uno de los peores episodios de la historia, el Holocausto nazi en la Segunda Guerra Mundial. Son más de 6 millones de personas las que durante la Segunda Guerra Mundial fueron exterminadas y perdieron la vida. Y es nuestro deber como representantes políticos condenarlo y decir alto y claro lo que significó ese exterminio y el sufrimiento de cada una de ellas, víctimas inocentes de la sinrazón, para no olvidar jamás. Porque es de justicia que desde las instituciones, los grupos políticos, sumemos esa responsabilidad de defender el recuerdo de sus asesinatos por ser judíos, por ser gitanos, por ser homosexuales o por tener cualquier otro color de piel. Este acto, amenizado por los alumnos y alumnas del Conservatorio Superior de Música Óscar Esplà, ha contado con diferentes apoyos, tanto institucionales como asociativos. Representantes de dos de las comunidades más afectadas por el Holocausto han querido dedicar unas palabras a las víctimas. Por su parte, el presidente de la Comunidad Judía de Alicante ha recordado que se ha de condenar el odio y la indiferencia y que no se debe caer en los errores del pasado. Debemos recalcar que el Holocausto no comenzó con la cámara de gas o con los hornos crematorios. Comenzó con la palabra. La palabra populista que señaló con difamación y odio a chivos expiatorios para dividir a una sociedad. Y hoy, la palabra sigue avivando el fuego del antisemitismo, de la intolerancia hacia el inmigrante
y del prejuicio hacia lo diferente de forma parcial y tendenciosa, donde la empatía hacia lo diferente es cambiada por la complicidad entre los iguales, donde el nacionalismo se confunde con el patriotismo, dos conceptos completamente diferentes. Fabiola Moreno, representante de la Federación Autonómica de Asociaciones Gitanas, ha recordado el Samu Daripen, el genocidio que probablemente exterminó a cerca de 500.000 de gitanos, tanto adultos como niños, y otras muertes fuera del campo de exterminio. El Samu Daripen se cree que la mayor parte de los asesinatos hacia los gitanos no se produjeron en los campos de exterminio. El pueblo gitano acababan fusilados en sus propios hogares. Para acabar con la imagen negativa que proyectaba el régimen asesinando a sus ciudadanos en las mismas calles, se creó el Singonalaga, el campo gitano de Auschwitz. A diferencia de otros campos, en este estaban recluidas familias enteras. Con el uso del miedo, la fuerza y el engaño, los nazis encerraron a unos 23.000 gitanos en estos campamentos. Durante el acto se han encendido 6 velas en conmemoración a las 6 millones de víctimas y se ha hecho hincapié en la importancia de mantener la historia más presente que nunca. Parades d'autobusos més concorregudes del normal i usuaris més impacients. Esta és la imatge que repetia avui en tota la ciutat de València en una nova jornada de vaga que ha afectat a centenars de valencians. Pues yo por una parte lo veo bien, por otra no, porque fastidian a todas las personas que tenemos que movernos. Pues yo no sé por qué, pero yo me esperaba media hora, no sabía nada de lo que passava, més de media hora esperando cada cotxe. Però el servei de l'EMT no ha sigut l'únic amb aturs, i és que Metro València també ha viscut una jornada de vaga. A pesar d'això, són molts els viatgers que han assegurat no haver-se vist afectats, i és que les dues empreses de transport han garantit el compliment de serveis mínims. A mi no me ha afectado porque yo lo he cogido a las 10, he llegado y ahora estoy esperándolo y le faltan 4 o 5 minutos. No, prácticamente no, porque nosotros hemos salido a las 10 de casa. En realidad yo he venido en autocar y no he sentido ningún problema. Afectats o no, tots coincideixen en un mateix aspecte. Els aturs dificulten la mobilitat si no es disposa de vehicles propis. Ellos si tienen algunas reivindicaciones y lo tienen que solucionar, pues muy bien, pero es que nos fastidian siempre los mismos. Lo que no me parece bien es que para tener que conseguir algo tengan que hacer huelga y perjudiquen a las personas que necesitan ir a trabajar y necesiten ir a los médicos. Els aturs continuaran repetint-se al llarg de tot el mes de febrer si els sindicats no arriben a acords amb la direcció de les companyies de transport. De no arreglar-se aquesta situació, les festes falleres podrien ser les pròximes afectades. Uns 60 cents de la província, el 5% de la plantilla, es van a retirar aquest 2019 abans de complir l'edat legal i ho faran gràcies a un reial decret aprovat pel govern en desembre i que entrarà en vigor a principis del passat mes de gener. D'aquesta manera, la falta d'efectius serà encara més greu i afectarà a una plantilla que, segons els sindicats, fa anys que patís un dèficit de personal. El decret que permetís als policies locals jubilar-se abans de temps és una vella reivindicació del col·lectiu. En la pràctica, aquest canvi legal permetirà que en la província la xifra d'agents que es podran jubilar arribi a 60. En la capital serà una vintena d'una plantilla integrada per 300 agents. L'Ajuntament de Benicarló ha publicat la licitació per a l'ampliació del cementeri mitjançant la construcció de 344 nínxols i 120 columbaris. Ja es pot consultar a la plataforma de contractació del sector públic la licitació de les obres de construcció d'aquests 344 nínxols i 120 columbaris. Es tracta de la segona fase d'ampliació del cementeri municipal que completen la primera realitzada en 2009, quan es va construir 276 nínxols i 210 columbaris. Les obres asseguraran el servei funerari municipal amb una mitjana de 50 defuncions anuals.
anuals, que en l'actualitat es consideren insuficients, ja que només queden 103 nínxols disponibles. Les ofertes es podran presentar fins al 20 de febrer i les obres tindran un termini d'execució de 2 mesos. L'expedient de contractació d'aquestes obres és el primer que s'ha tramitat de forma 100% electrònica a través de la plataforma de contractes del sector públic. El pressupost de la licitació és de 194.270 euros. El conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, va visitar el divendres l'escola taller de tavernes acompanyat per l'alcalde Jordi Juan i membres de l'equip de govern del consistori. I és que la conselleria ha invertit des de l'any 2016 2.600.000 euros en subvencions per a tallers d'ocupació en el municipi. Els programes arriben a tots els conjunts de la població desocupats, des dels més joves fins als majors de 55 anys i en els que s'han invertit durant la present legislatura al voltant de 5 milions d'euros, en concret 4.764.173,12, dels quals 4.390.000,12 euros provenen d'aportacions de subvencions d'institucions que han permès portar endavant fins a 16 programes d'ocupació diferents. El conseller va presenciar com és el dia a dia dels projectes Taller d'Ocupació i Tabalem, amb dos subvencionats pel Servei Valencià d'Ocupació i Formació Labora. Estem treballant en diferents línies que tenen que fer factible pues això, el que puguen arribar 4,7 milions d'euros a un ajuntament com tavernes, però que estiguem parlant de que en la Safor Valldigna quasi 30 milions d'euros han arribat també en polítiques actives d'ocupació, però també 4 milions en polítiques de reindustrialització. M'agradaria destacar que a tavernes ens han arribat quasi 5 milions d'euros, 4,7 milions d'euros, per a concretar-ho més, en subvencions a través dels quals hem impulsat diversos projectes d'ocupació. En concret, 37 projectes en tallers d'ocupació, escoles tallers i diferents projectes que ara no vam contractar, però que sí que és molt important dir que s'han plasmat en més de 600 contractes de treball. Un exemple del desenvolupament d'una sèrie de programes d'ocupació amb els que l'Ajuntament de Tavernes té contractades a 152 persones. L'aportació d'1.643.092,90 euros en forma de subvencions que han rebut les arques del consistori per part d'institucions com la Conselleria d'Economia han estat clau per tal que l'assignatura d'aquests contractes s'hagi convertit en una realitat. L'evolució de la inversió en ajudes és que s'han quadruplicat passant dels 317.783 euros en 2016 a 1.400.000 euros en 2018, fet que ha ajudat a disminuir fins a un 40% des de l'any 2015 la desocupació en el municipi. El sistema de control que l'Ajuntament d'Alcoi té per a avaluar el compliment de les condicions establertes en el contracte de la recollida de la brossa ha detectat, segons denúncia Compromís, manques en el servei. Si en les dues primeres auditories del servei les mancances es referien al mal estat de la maquinària i els vehicles, ara la tercera establix que la recollida de residus i neteja viària no està prestant-se de forma adequada. Les sancions que comprèn aquesta mesura de control arriben als 500 euros diaris fins que es complisca allò establert en el plec de condicions. Es va acabar el plaç de l'última auditoria i se'ns va entregar la documentació al respecte. Les auditories anteriors totes presentaven problemes i en esta última tercera també presenten problemes greus, fins i tot se li ha plantejat la possibilitat a l'empresa que planeja, presenta un pla d'actuacions per a cobrir tots els problemes que hi ha. A dia d'avui, segons el consistori Alcoià, l'empresa encara no ha presentat les seues al·legacions a l'auditoria després d'haver millorat els vehicles que presten el servei el passat desembre. Una possibilitat que, en paraules del regidor d'Obres i Serveis Alcoià, Jordi Martínez, encara no s'ha donat, tot i que el Departament de Medi Ambient està seguint el cas. Mentre, diferents grups de l'oposició han mostrat el seu malestar amb una situació que consideren malbarata els diners públics de tots els alcoians. De fet, Compromís ha anunciat que, si es confirmen les mancances en el servei i l'empresa no és sancionada, avaluarà la possibilitat de denunciar aquesta situació davant dels tribunals.
Aplegar al temes judicials sempre és l'última opció perquè pensem que n'hi ha que tratar, n'hi ha que parlar, però que no estem disposats és que se'ns prengui el pèl. La ciutat d'Alcoi té que estar neta, s'ha tret un contracte molt concret en unes determinades aspectes que es tenen que complir i l'empresa es té que complir. La tercera auditoria a l'empresa concessionària de la recollida de la brossa i la neteja viària Alcoi acaba amb el termini de prova de la concessió, que ja és susceptible de ser sancionada. El Partit Popular vol un canvi per a Paterna. Amb aquest objectiu, els populars han presentat a Maria Villajos com a candidata a l'alcaldia del PP. Yo vengo a servir a Paterna y a estar con Paterna, con mi gente, en mi pueblo y en mi tierra. Y voy a dar lo mejor de mí misma, como he hecho siempre, con la ayuda de mi partido y con la ayuda no solamente de los afiliados y los simpatizantes, sino de tantos vecinos que me han animado a presentarme y que estoy aquí principalmente por ellos. Villajos va avançar les línies principals del seu programa electoral, com són la sanitat i l'educació. Recuperar, por ejemplo, en materia sanitaria todas las prestaciones que hemos perdido gracias al Partido Socialista y a la izquierda de este municipio que puso, que implantó el Partido Popular y que nos han eliminado. Afiliats i simpatitzants del partit van omplir la seu dels populars, on també van parar a la candidata a la presidenta regional, Isabel Bonich. Es una mujer preparada, una mujer trabajadora, una mujer honrada, una mujer que conoce el Ayuntamiento de Paterna y los problemas de la gente de Paterna. Bonich va asegurar que si governa el PP s'apostarà pel projecte Into Mediterrani. Los ciudadanos de Paterna están cansados de tantas promesas sin cumplir, de tantas mentiras del señor Sagredo, de haber desaprovechado una oportunidad histórica que ha tenido este municipio de implantar un proyecto que sería un ejemplo como Into Mediterráneo de empleo, de riqueza, de trabajo, de servicios sociales, de bien para la comunidad. Els populars van afirmar que amb el PP Paterna no acollirà un centre de menors com pretenia el Consell. Días de solidaridad en el mundo de las hogueras. Los tradicionales almuerzos han pasado de ser una mera mañana de colaboración a un punto de concienciación y ayuda mutua. Pues surgió porque la presidenta de la asociación, Loreto, se puso en contacto con nosotros porque vieron el Ninot que tenemos ahí, que es donación para ellas también, y nada, que les gustaba la idea para sacarnos en el calendario y tal, y bueno, pues oye, pues con esta causa yo creo que hay que colaborar, debemos estar todos concienciados y lo que podamos ayudar a nosotros tampoco nos cuesta, y si ellas les podemos ayudar un poquito, pues ese poquito para ellas hace mucho. Historias como la de Loreto, que con la Fundación APAM agradece a las hogueras su difusión. Bueno, pues principalmente porque hay muchísima gente en hogueras, entonces es una manera estupenda y muy rápida de llegar a la mayor cantidad de personas posible. Esta enfermedad, bueno, pues afecta a muchísimas, muchísimas mujeres, por desgracia, y las hogueras es una manera de hacernos visibles a un número muy alto de mujeres. Y esto no son solo palabras, se traduce en muchos granitos de arena, que a ellas les hace sentir un poco más fuertes. Bueno, pues han hecho toda la hoguera una rifa solidaria, están pasando por aquí el cartelito, luego además nos han permitido poner nuestra mesa con la venta de todas las cositas que hacemos, las manualidades y demás, hay un montón de regalos también, de otra rifa aparte, la barra, comprando, en fin, un montón de maneras, viniendo a pasarlo bien. La hoguera San Agustín no ha sido la única, también Rabasa dedicó ayer su almuerzo a una enfermedad rara degenerativa que afecta a la vista de los más pequeños. La fundación está en Barcelona, nosotros aquí desde Alicante estamos apoyándoles porque ahí hay una vía de investigación abierta para a ver si encuentran una cura para esta enfermedad que actualmente no tiene cura. Y bueno, la verdad que gracias a toda la gente de hogueras nos va invitando en sus almuerzos, en diferentes actos. Nosotros ponemos nuestra mesa petitoria y bueno, gracias a estos eventos pues vamos recaudando fondos. La verdad que es de agradecer. Esta fundación estará presente durante todo el ejercicio en esta comisión del Estarradio, que dedicará su hoguera adulta a estos niños. Ya que no podemos tener un gran presupuesto para montar un gran monumento, pues con el poquito presupuesto que tenemos, que no sea simplemente una hoguera de sexta o de quinta o de cuarta, sino que bueno, tuviera ahí un puntito solidario y poder hacer una buena acción. Así que os animo a todos a que cualquier persona integrante de la hoguera o alguien que tenga
tenga algún conocimiento sobre algún tipo de enfermedad o bueno, algún tipo de, desgraciadamente, que nos rodea mucho, pues ponen puntitos solidarios. Ellos nos van a acompañar durante todo este ejercicio, es uno de los propósitos que tenemos con ellos, y la hoguera también va a ir relacionada con él. Estamos en tratos también con el constructor, con Pablo, y bueno, la verdad es que creo que es algo muy interesante y que bueno, las hogueras que no tenemos un gran presupuesto, es un punto a favor, ¿no?, para que el ejercicio sea redondo. Un sinfín de causas por las que luchar, acompañadas de mucha fiesta, pero también de mucha solidaridad, en mañanas de domingo que se traducen en jornadas de colaboración. La primera reunió de la Comissió Bilateral Govern-Generalitat serà el pròxim 21 de febrer i estarà centrada en la generació d'ocupació. Així ho ha anunciat el president de la Generalitat, Ximo Puig, després de la reunió preparatòria amb la ministra de Política Territorial i Funció Pública, Meritxell Batet, que ha tingut lloc en el Palau de la Generalitat. En esta nueva etapa que se ha abierto de lealtad institucional entre el Gobierno de España y la Generalitat, por primera vez se va a reunir una comisión bilateral Gobierno de España Generalitat Valenciana. Les negociacions es remunten a febrer de 2017 i arribat a un acord, ahir fou moment d'anunciar una important donació. L'església de Sant Pere de Xàtiva ha cedit a l'Ajuntament la propietat de les ermites del Puig i de Sant Antoni per assegurar la seva conservació i sense que supose cap obligació econòmica per al consistori. Un acord que consistís en la cessió de forma gratuïta per part de l'Església de les ermites del Puig i de Sant Antoni. Són dos ermites que perteneixen a la parròquia de Sant Pere i que, donada la dificultat que té en aquest cas la parròquia de Sant Pere per a poder fer el manteniment i per a poder ficar en ús amb dues ermites, vam iniciar un procés de converses per a veure si hi havia possibilitat de que l'Ajuntament se fera càrrec d'aquest manteniment i que l'Ajuntament en definitiva pues, tinguera la propietat d'aquestes dues ermites. Durant l'acte es va anunciar l'aprovació per part de la Diputació de València del projecte de la novena fase de restauració de l'ermita gòtica de Santa Maria del Puig, que comptarà amb un pressupost de 150.000 euros, una fase que centrarà en la reconstrucció de la volta d'accés, així com en la construcció de cobertes de la resta del conjunt d'edificis. Anunciem també que anem a iniciar el procés de licitació per a aquesta fase número 9. Al final, la inversió feta per l'Ajuntament de Xàtiva, evidentment en col·laboració de la Diputació de València, ascendirà un total de 542.600 euros, incorporant estos 150.000 d'esta última fase. Per la seva banda, l'ermita de Sant Antoni és un menut temple d'estructura simple que consta d'una sola nau dividida en tres trams i un absis. Fou edificada al segle XVII a expenses del xativí Lorenzo Bru, degà de la catedral d'Oriola. Fins al segle XVIII el seu estat era molt bo, però els terratrèmols de 1748 feren estrats en ella, per la qual cosa va haver d'apuntalar-se i renovar-se posteriorment. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha visitat les obres d'adequació que la Generalitat està executant en més de 8 quilòmetres per a ús ciclista i per als vianants del tram de la Via Verda de Ojos Negros entre Algímia d'Alfara i Albalà dels Tarongers. L'objectiu d'aquesta actuació, que ha tingut una inversió de 365.000 euros, és connectar la Via Verda Ojos Negros ja executada i actualment en funcionament que discorre entre Barracas i Algímia d'Alfara amb el nucli urbà d'Albalà dels Tarongers. Perquè si parlem de vertebrar territori, pues esta és una de les que més vertebra el territori. Estem parlant de la possibilitat d'utilitzar pues, lo que era una antiga via de tren, pues, que la puguem utilitzar pràcticament des de Teruel hasta València, que puguem anar en bicicleta. Salvador ha assenyalat que és un gran pas i un clar exemple de mobilitat sostenible, integrada i respectuosa amb el medi ambient.
Requena serà la capital de l'embotit durant 3 jornades. Del 8 al 10 de febrer, la localitat exposarà el millor de la seva gastronomia en la seva coneguda Fira de l'Embotit, que s'ha presentat avui en el Mercat de Colón. Estem necessitats de, sobretot, recarregar la nostra marca turística de qüestions lligades a la qualitat, a l'excel·lència, a l'autenticitat, a lo genuí. Per tant, Requena pren un protagonisme magnífic en aquesta direcció. Una vintena d'expositors donaran forma a la mostra d'embotit artesà i de qualitat que es desenvolupa en el recinte firal amb activitats i tastes. Vamos a encontrar embutido de calidad, nuestro embutido, el de siempre. El ticket de degustación incluye 4 degustaciones de embutido, 2 de vino, una de un producto de las amas de casa, guajarrero o morteruelo típicos que apetecen, también un trozo de bollo artesano y de calidad de Requena. En la 26a edició, Requena també potenciarà la seva cultura, convidant als visitants a descobrir els seus museus amb tickets de les degustacions. Nosotros ponemos un autobús gratuito desde el recinto ferial hasta el casco antiguo de la villa y el ticket de degustación incluye una visita a nuestros museos. Un cap de setmana perfecte per a gaudir del patrimoni i la gastronomia de Requena. Sant Blai començava amb la missa baturra i la benedicció dels caramels a l'església Santa Maria Magdalena de Vilafranca, un acte peculiar en honor al patró contra els mals de la gola. Bueno, venim els caramels perquè Sant Blai és el patró de totes aquelles afeccions de la gola, que es diu tradicionalment, i per això sempre s'han beneït els caramels de sempre, és una costum ja ancestral, diguem. La ronda de Sant Blai, aquest any, sols va recórrer una part del casc urbà de Vilafranca degut a les intenses ratxes de vent, però res va impedir deixar sortir a la rondalla i el grup de ball al carrer per interpretar les jotes populars. Així el fred estem acostumats. De fet, al mes de febrer a Sant Blai pràcticament quasi tots els anys fa fred, fa vent, sobretot vent, perquè el fred no ens dona pena, el fred perquè és un fred sec, el de la comarca. Passa que fa molt de vent, este poble, que està en un altiplà, no té resguardos i pues, entra per tots els costats, però no, per això no ens apurem. Es diu que Sant Blai és el Sant Pobre, ja que no compta amb tanta gent ni activitats com és el cas de Sant Antoni, però després de caure en l'oblit durant 30 anys, ara sembla que ja té una data anual fixada en el calendari vilafranquí. El passat dijous es va celebrar la gala de la pirotècnia al Palau de l'Exposició, on es va revelar el calendari d'espectacles pirotècnics del programa Faller d'enguany. Una agenda de 3 pirotècnics que es complementarà, a més, amb el gran espectacle organitzat per Amstel, que tindrà lloc el dia previ a la crida, en la Marina de València. Durant la gala, a més, el sector pirotècnic va retre homenatge a l'empresa pirotècnica Accetana Maria Angustas de Guadix, que enguany hauria complit una dècada ininterrompuda disparant mascletes en falles de no ser per l'accident que van patir al novembre. També va rebre el reconeixement de Junta Central Fallera la Comissió de la Falla, plaça de Montonivet, que compta amb una consolidada colla de dimonis presents en molts correfocs valencians i dispara fins a 3 mascletaes en la Setmana Gran de Falles. A més, tots els pirotècnics que enguany tenen el privilegi de formar part del calendari d'espectacles pirotècnics se'ls va lliurar un record de la seva participació i, en acabar, tots junts van posar a més en una bonica foto de família. Les falleres majors de València, Marina Cibera i Sara Larrazábal, van assistir a l'acte on van poder dir emocionades el seu primer senyor pirotècnic pot començar la mascletà. I és que només queda un mes perquè aquest crit siga una realitat des del mític balcó de la plaça de l'Ajuntament. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà! Amb motiu de la Setmana de l'Arbre, el projecte Pineo va organitzar ahir a la vesprada un taller amb activitats mediambientals a l'edifici del Groc de Forcall per als xiquets que formen part d'aquest. Una vesprada lúdica i a la vegada educativa en la que els xiquets i xiquetes van dur a terme una manualitat ecològica que consistia en fer un Mr. Potato, amb la particularitat de que li creixerà el cabell de forma natural. En acabar el taller, els xiquets de Forcall van poder tornar a casa amb un amic vegetal per cuidar-lo i veure com creix. Aquesta activitat consisteix en una calça en la que plenem d'alpiste i serrín i bé, després li posem els ullets, el nas, li pintem una boca i cada un el decore com vol. I la gràcia és que cada dia tenen que anar regant-li un poquet el cap on està l'alpiste i això li va aixint pèl. Li és un césped, que és el seu monyo, i el poden anar tallant, i bueno, estava una miqueta de consciència de cuidar el medi ambient i tot això.
Creu Roja Joventut treballa a través d'iniciatives com el projecte Pineo, temàtiques mediambientals, per conscienciar a la infància per tractar bé el medi. És que dins de Creu Roja pues, treballem el medi ambient de manera transversal, entonces jo estic treballant pues, en la infància de la comarca, però a part de treballar l'oci i les activitats lúdiques, sempre introduïm una miqueta el que és el medi ambient, perquè també pues, conscienciar la infància de que tinguin un bon tracte que va al medi i pues, fer excursions i tot això com vam fer l'any passat, sempre també un poquet la temàtica del medi ambient sempre ahí present. Fins al moment, la valoració que es fa d'aquest projecte a la comarca dels Ports és bona, tot i que s'espera més participació en les properes activitats.